Sí, home, si s'encén a mi, suposo que a tu també, però això no és manera de començar. El primer que hauries de fer és presentar-te. I què dic? Home, doncs dius qui ets. Ah! Sóc jo! Sí, que ets tu ja ens ho imaginem. El que passa que deuen voler saber és el teu nom. Ah, el meu nom? Doncs em dic... Ai, no me'n recordo. No, mira, a veure, no ens enredaràs pas. Quan la teva mare et crida i estàs lluny, què et diu? Vine aquí! Però suposo que quan et té a la vora i t'acaricia et deu dir alguna cosa. Sí, maco, bonic, preciós. No, però m'imagino que tens un nom. Sí, Lluïset. Ai, ja se m'ha escapat. Ah, se t'ha escapat. O sigui que et dius Lluïset. Bueno, i tu saps on estem avui? Home, doncs aquí, no? Si no, no hi seria. Sí, però estem al col·legi Sant Miquel. Ah, i Sant Miquel és aquell senyor que hi ha darrere allà, amb la corbata? No, aquell és el director, home. No és el col·legi, el Sant Miquel. Sant Miquel està al cel. Ah! Bueno, i a part d'això, tu a casa ets obedient. Sí, jo faig sempre el que em diuen. Ah, molt bé. I saps a quines festes estem? Sí, les festes de Nadal. Em sembla perfectament. I aleshores tu saps, en aquestes festes, qui són els Reis Mags? Sí, Joan Carles i Sofia. No. Estic dient precisament els Reis Mags d'Orient, els que porten... Ah, sí, Melcior, Gaspar i Baltasar. Aquests. I tu saps què porten els nens que han estat bons? Sí, regals, joguines i el que demanen. Molt bé. I en els que han estat dolents? Notificacions. No, notificacions, això em sembla que és una altra cosa. Però mira, tu em sembla que dius bastants disbarats. A part de dir disbarats, saps dir alguna altra cosa? Sí, jo sé xiular. Sí, home, jo no m'ho crec. Incrèdul? No, home, de debò, a veure, doncs, demostra'ns-ho, xiula. No puc. Com que no pot? No, és que el senyor Guinyas ha dit que si algú xiulava, que l'expulsaria del col·legi. Va dir, i tots aquests nanos això ho entenen perfectament, va dir si feia l'animal. I llavors com és que et deixen a tu actuar? Mira que arribes a ser poca solta, amiga. Fes el favor a veure si ets capaç de xiular. Ejen. A la one, a la two i a la three. Veig que sí que és veritat. I aleshores, tu saps llavors que aquí que estem en un col·legi, saps què és el que hi ha molt? Sí, alumnes. Sí, i no tant? Professors. Ah, això. I jo sé que en aquesta escola hi ha professors de tot terreny. Com que professors de tot terreny? Sí, mira, hi ha professors de muntanya. O de mar. Saps? N'hi ha de muntanya o mar. Sí. D'aquests n'hi ha. Però mira, en canvi, jo sé segur que no n'hi ha cap de riu. És veritat, no hi ha ni Llobregat ni Besòs, però n'hi ha una que és Ter. Ah, mira. Doncs sí, i així una mica casolà d'estar en família. Sí, el de casa. I de ciutat també? Sí, la Vila. Però el que segur que no hi ha és d'estació d'esquí. No, dos, les neus de Núria. Mira que arribes a ser una mica, anava a dir una paraula que no estaria massa bé, I a més, n'hi ha un que és com un oli.
Com que com un oli? Sí, d'aquests que diuen 3 en 1. Que sí? Sí, mira, perquè és albacarne en gol. Sí. Realment sí que són 3 en 1. Però bueno, aleshores el que ara hauries de fer és, ja que són les festes nadalenques, doncs fer una cançó per tota aquesta gent, per tot aquest nens. Sí, cantaré el número 1 d'Estats Units. Home, mira. Sí. I com es diu? Es diu Come on, baby. Come on, baby. Bueno, a veure. Again. A la 1, a la 2 i a la 3. Pero mira como baby, los eches en el río. Pero mira como baby, correr a Dios pasero. Y vuelven a beber, los eches en el río. Sí, esto será. Escolta, que estàs fent una mica de tonteries i ara, com que hi ha altres números, hem d'anar deixant pas a que surtin. Doncs jo no m'ho vull anar. No, però mira, ens hem d'anar despedint i aleshores dius, nens i nens... Escolta, i no puc cantar una cançó pels professors? Home, sí, però llavors... És que jo no sé si els agradarà un tango. Bueno, a veure, deixem-ho provis, a veure si queda bé. Agen. No. Aquí, a la cantonada del Montaner, hi ha una farmàcia que venen pastilles per la tos quan un està així. No, us ho dic si no ho sabíeu. No, això és que em sembla que t'estaven imitant, perquè saps, com que n'hi ha alguns que surten a la tele... Sí, i fan... Però això tu ho fas diferent, no? Sí, jo sempre abans de començar... Agen. A la 1, a la 2, a la 3. Tango, una muñeca vestida de azul, con su cabecita y su carnizo, las orejas se costifó, la tengo en la cara con mucho dolor. És més llarga, però ja potser que paris i dius, nens i nenes, que tingueu un bon Nadal i fins un altre dia. Nens i nenes, que tingueu un bon Nadal i no vull anar. No, però mira, no ho has de ser, has de dir nens i nenes, professors i professores, que tingueu un bon dia, un bon Nadal i fins un altre dia. Això és el mateix d'abans, que no vull anar. Nens i nenes, professors i professores, adéu, fins un altre dia. Nens i nenes, professors i professores, adéu, i no vull anar. Fes el favor de dir el que jo digui. Professors i professores... Professors i professores i cafellans. Molt bé. Vaig acabar bé. Doncs, professors i professores... Professors i professores... Capellans... Cafellans, ara tu ho havies d'haver dit primer, que així si no queda lleig, home. Fes el favor de dir només el que digui jo. Professors i professores... Professors i professores... Nens i nenes... Nens i nenes... Adéu... Adéu... I fins un altre dia. I fins un altre dia. Molt bé. Molt bé. No, home, això ja no ho has de dir. No, això ja no ho has de dir. Fes el favor de callar. Fes el favor de callar. Que ens n'anem. Que